Els processos de depuració impliquen la descontaminació de les aigües procedents de la població, ja siguin domèstiques o industrials, principalment domèstiques, per, un cop depurades, siguin retornades al medi, ja siguin barrancs, rius o el propi mar, amb les condicions requerides de qualitat perquè no es contaminin aquestes, o inclús que tinguin les condicions òptimes per en següents processos siguin reutilitzades per a recs o processos industrials o finalitats més enllà de l'aigua potable. Per això s'han de controlar una sèrie de paràmetres tant a l'entrada de la depuradora, que serien les aigües brutes que venen de la població, com a la sortida, que són les aigües netes, ja depurades i aptes per ser retornades al medi. Amb aquests controls s'avalua l'eficiència del procés de depuració i es garanteixen les condicions requerides per ser retornades al medi aquestes aigües. D'acord amb la normativa vigent, un dels principals paràmetres a controlar per determinar l'eficiència del procés i garantir les condicions mínimes de qualitat de l'aigua que es retorna al medi és la DQO, la demanda química d'oxigen. Aquesta determina la quantitat d'oxigen que demanda, és a dir, que necessita l'aigua degut principalment a la presència de matèria orgànica, en major part, i inorgànica, que demanda oxigen i que, per tant, és aquesta matèria la que s'ha d'eliminar o reduir fins als valors inferiors als marcats per la normativa. El mètode convencional d'anàlisi d'aquests paràmetres, la DQO, és al laboratori, mitjançant kits colorimètrics prèvia presa de mostra corresponent, on per a cada assaig s'utilitza dicromat potàssic i sulfat de plata, generant-se un residu d'aquests reactius per a cada assaig, que s'ha de gestionar i controlar d'acord amb la normativa vigent. Per això estem estudiant la implantació d'un mètode d'anàlisi de la DQO en continu mitjançant el mètode d'oxidació tèrmica a 1.200 graus. D'aquesta manera, el mètode analític no requereix ni reactius ni catalitzadors i, per tant, no genera cap residu. El sistema agafa la mostra d'un corrent continu i la introdueix de manera automàtica a un forn ceràmic per a la seva total oxidació a alta temperatura, 1.200 graus, a CO2, i posterior quantificació de l'oxigen requerit per a la combustió mitjançant un sensor d'òxid de zirconi per a la mesura de l'oxigen requerit. L'únic element necessari és el nitrogen en aquest procés, amb una petita quantitat d'oxigen per garantir la combustió que serveix per conduir els gasos resultants de la combustió cap a l'analitzador. D'aquesta manera no es genera cap residu. El nitrogen és un compost que es podria produir a la mateixa planta a partir de l'aire.